comencem aquest tercer temps amb un dels capitans de la plantilla, amb Esteban Granero, i amb un espanyol que ja és segon a la clasificació. Esteban, 21 puntazos, jornada 11, no se puede estar mejor. Bueno, estamos muy contentos, hay que decirlo, estamos satisfechos de cómo se va desarrollando la temporada. Tenemos que decir que era el objetivo real que nos habíamos marcado durante la pretemporada y bueno, la posición que tenemos es fruto de la ambición que hemos demostrado desde el principio, así que bueno, lo tenemos que tomar con naturalidad y sobre todo con el ánimo de seguir en esta línea. No era un partido fácil, Esteban. Nos hemos encontrado con el gol de Borja antes del descanso. ¿Eso ha dado moral, ha reactivado al equipo? Bueno, un partido muy, muy complicado, muy exigente. Ellos son un rival muy duro, tanto en las disputas como a nivel físico son un rival muy exigente. Nosotros hemos mantenido nuestro juego, siempre con unas peculiaridades que tienen ellos a la hora de defender, pero hemos intentado mantener nuestro juego lo máximo posible. Hemos tenido momentos de buen fútbol, momentos también de buena defensa, de gran competitividad. Nos hemos conseguido poner por delante el marcador y yo creo que hemos podido matar el partido en la segunda parte. No lo hemos conseguido, así que hasta el final hemos tenido que pelear a muerte, pero bueno, al final ha sido feliz, así que todos contentos. ¿Cómo está ahora el vestuario, Esteban? Bueno, muy contentos. Hay que estar satisfecho. Hoy es un día para estar feliz. Hemos visto a la gente que ha venido hoy un lunes a Cornellá a disfrutar mucho. Cuando hemos ido al campo pues nos aplaudían y eso, verles feliz pues nos hace felices a todos, ¿no? Sabemos que el fin de semana hay otro partido, esto acaba de empezar, como quien dice, y hay que continuar en la línea. Tenemos que intentar mantener este nivel como la normalidad e incluso crecer y para eso vamos a trabajar. Gracias, Esteban, i enhorabona. Gràcies. I continuem amb Dídac Vilà. Dídac, has vist ja la classificació? Sí, la veritat és que un plaer tornar a estar segons. I l'equip està jugant molt bé, molt bones sensacions, amb una afició entregada, un moment immillorable. Sí, la veritat és que sí, hem aconseguit que Cornellà sigui nostre, no hem perdut cap punt, la gent ho està agraint, la gent està fins a l'últim moment votant amb l'equip i, ostres, això a nosaltres encara ens empuja. Què se li pot dir a aquesta gent que avui ha vingut amb un dia plujós, dilluns a les 9? Que segueixin així, nosaltres estem encantats, ja ho hem vist que fins al 93 estem corrent, atacant, defensant a tope i que segueixin animant. I l'última idea, que avui era un partit complicat, un joc directe, jugadors molt ràpids per la banda, com William, però l'equip ha estat defensivament molt fort. Sí, la veritat és que sí, vull dir, al final, si superen a un, apareix un altre, i això és el més important d'aquest equip, que quan hi ha cobertures, quan tots anem a una, se sap que l'equip contrari tindrà molts problemes per aconseguir marcar. Doncs segueixi, enhorabona, Dídac. Y de un lateral pasemos al otro lateral, a Javi López. Javi, ¿cómo está el equipo de enchufado, Sí, yo creo que bueno, que estamos en una dinámica muy positiva. Yo creo que también es cierto que bueno, que el buen trabajo y las cosas nos están saliendo bien y bueno, y así están llegando grandes resultados y esperemos que esta dinámica, ¿no?, pues la mantengamos el máximo tiempo posible porque será positivo, será positivo. ¿Qué le puedes decir tú a tus compañeros como capitán, Javi? Entras al vestuario y ¿qué les dices? Bueno, yo creo que la felicidad que instaura en el vestuario no hace falta decir nada. Yo creo que se está viendo, ¿no?, que cómo juega el equipo, cómo trabaja, la unión que hay, lo solidario que es, porque cuando no tenemos la pelota aquí todo el mundo corre, y cuando tenemos la pelota siempre hay opciones de pase porque todos los jugadores quieren la pelota. Yo creo que bueno, que el vestuario está muy contento, estamos contentos y bueno, y lo que tenemos que hacer pues seguir, como he dicho anteriormente, ¿no?, que con este nivel de juego, con este nivel de intensidad, de entusiasmo, que bueno, que seguro que va a ser bonita y ilusionante la temporada. Tú siempre dices que hay que tener trabajo, humildad, pero ¿notáis esta ilusión en la afición, en la gente? Está claro, ¿no? Yo creo que todo el mundo, ¿no?, nosotros mismos también, ¿no?, estamos ilusionados, pero es cierto que bueno, que nos contagiamos de la ilusión que nos transmite, ¿no?, la afición. Yo creo que ellos están súper ilusionados como nosotros y eso es algo muy, muy positivo, ¿no?, porque yo creo que nos lo contagia. Pues enhorabuena, Javi, a seguir transmitiendo esta alegria. I tancarem aquest tercer temps amb l'arquitecte, amb l'artífax de tot plegat. Rubi, els pericos estem feliços, no hi ha paraules per descriure com ens estem sentint tota l'afició. Sí, l'afició i tots nosaltres, jugadors, cos tècnic, auxiliars, metges, fisios, de tot. La veritat és que el futbol quan va bé és molt, molt agraït i treballar amb aquest estat de felicitat, la veritat és que per nosaltres són moments que sabem que hem de valorar i que hem de tenir en compte perquè moltes vegades no és així. Comentaves ahir que volies aconseguir la 5a victòria seguida a casa, ha estat així i segons la classificació, millor impossible. Sí, sense encaixar un cop més, un gol encaixat a casa amb 5 partits, realment l'equip està sent fortíssim,
És un equip ara mateix molt complicat de guanyar aquí a casa i crec que això és molt important perquè quan tu aconsegueixes molts punts a casa, a fora també en vas traient i per tant això vol dir que et pots mantenir a les posicions privilegiades. Tenies previst així el partit, tal com s'ha desenvolupat, contra un equip amb un joc molt directe, molt fort físicament? Bé, sabíem que avui era un partit diferent en atac. Sabíem que era un partit on o el llegies molt bé o realment era difícil trobar forats en quant a treure la pilota des de darrere, i realment ha sigut una mica així. Jo crec que l'Atlètic a la primera part, sobretot la primera mitja hora, 35 minuts, ens ha incomodat molt el nostre futbol. Nosaltres ja sabíem el que teníem que fer, però sí que és cert que ens costava sortir nets i llavors hem tingut la sort de fer aquest gol, i la segona part sí que crec que l'equip al contraatac ho tenia que haver rematat abans. I l'última, Rubi, què li pot dir l'entrenador de l'Espanyol a tots els pericos? Pues, potser sóc repetitiu, però seguir gaudint, animar el perico que encara estigui mirant-nos per la tele, pues que vingui al camp, i seguir recolzant els jugadors, que ens tinguin en compte que hi ha moments que algun falla un passe, algun no arriba una pilota, però això és normal, però aquí tothom està implicadíssim i veig els jugadors que des del primer, de l'1 a l'11, treballen en defensa, es deixen la vida, i això també jo sé que ho estem valorant i seguir en aquest mateix camí. Nosaltres intentarem seguir també en la mateixa línia. Doncs així ho farem. Gràcies per tot, Rubi, i a seguir. Enhorabona.